En las actuaciones que se acordó estimar la medida cautelarísima solicitada, suspendido el acto administrativo impugnado, lo que te voy a decir es, le voy a explicar por qué y no te lo explico. Y, per tant, anem a recordar el TSJ, no entenem com se pot suspendre una partida que no existís. Insistís, esta cautelarísima va respecte a una partida concreta del pressupost, no respecte al decret que se va assignar abans de les festes de la Magdalena per a aplicació de la llei de 2017 de la Generalitat Valenciana de Memòria Històrica per a començar les actuacions respecte al monument de la Creu d'Escai i Bussito en el Parc Rivalta. Aquestes cautelaríssimes tenen a veure no amb aquest decret d'aplicació de la llei, sinó amb una partida pressupostària. Una partida pressupostària que anomena, entre comillat, d'una determinada manera que nosaltres, previ informes dels departaments de gestió econòmica, li diem no existís aquesta partida pressupostària i, a més, en el cas que existira, no s'ha fet cap tramitació administrativa per a arrencar ni aquesta ni cap altra partida pressupostària respecte a retirada del monument franquista i ampliació del Parc Rivalta. I, per tant, per aquests dos motius essencials, considerem que la cautelaríssima no ha lloc. Ens ha contestat que continua la cautelaríssima, per tant, no entenem. De facto no paralitza cap partida perquè no existeix aquesta partida, però tampoc hi ha cap altre acte administratiu que doni inici a unes obres al Parc Rivalta. I, per tant, recorrirem, no sé com dir-ho, recorrirem.